En total són 9 agents d'Alemanya, Itàlia i França que s'han incorporat aquest estiu per col·laborar amb els policies espanyols gràcies al Tractat de Cooperació Policial. A pesar de les negociacions, enguany encara no ha estat possible la incorporació de policies britànics pels problemes procedimentals que hi ha hagut. Els 9 agents que s'han presentat avui contribuiran a millorar la seguretat i també a millorar l'atenció cap als turistes dels seus països d'origen que tinguin qualsevol tipus de problema. Aquesta gent té una doble funció, diguéssim, una acció preventiva de presència policial, més presència de policia estrangera, i també llavors és una labor d'atenció quan el turista ha tingut qualque problema. Quan veu un policia del seu país, si va tot d'una, s'explica i se sent més reconfortat si la tenen en el seu idioma un policia del seu. A part de preventivament, és molt bo que vegin un policia seu perquè també se porten millor.